Ben trobats de nou en aquesta sessió del curs d'introducció a la filosofia catalana. Benvinguts també els que esteu la sessió assistint a la sessió des del Zoom, des d'internet. Si hi ha algú que té, parlo dels d'internet ara, si hi ha algú que ja té el micròfon obert, que l'apagui i el pugui tornar a encendre si vol quan al final de la conferència podrem fer preguntes, etc. D'acord? Bé, doncs agrair-los que estiguin aquí, dir-los que ja hauran vist que hi ha hagut algunes modificacions respecte a les sessions. Com sabran, dues de les sessions que s'havien fet, que estaven programades per unes dates concretes, no les vam poder fer en el seu moment per una qüestió de la prohibició de fer-les presencialment, de tal manera que les hem aplaçat. No tenim encara la data exacta en què es faran aquelles xerrades, però sí que en principi seran a finals de principis d'aquest mes. Dia 9, dia 10, alguna cosa així. No en dimarts. És a dir, es faran les sessions corresponents al dimarts, les que tocarien, perquè ens entenguem, però aquelles que vam perdre les reprendrem el dia que ens diguin. Ja els informaran, jo crec, puntualment per correu electrònic o per on sigui, però pensin, tinguin present que pot ser un dimecres, pot ser un dijous, i que les farem igual que ara, tant presencialment com per internet. I, per tant, poden optar per una o per l'altra. Dit això, doncs, entro una mica en matèria i faig aquesta xerrada que originalment estava pensada per ser l'última xerrada del curs. I tenia, per dir-ho així, una mica de pretensió de cloure tot plegat. Es diu Pensar Catalunya des de l'exili, així l'he titulada, Interpretació, idealització i nostàlgia. Ja veuran per què poso aquest subtítol, però del que vull parlar avui... Del que vull parlar avui és justament d'un gènere assagístic, fins i tot literari, si volen, però amb un contingut filosòfic molt important, dels quals, ara jo m'aventuro a dir que els catalans devem ser, jo crec, que dels millors del món en aquest conreu, que és justament l'assaig sobre quina és la identitat catalana. I no ho dic només perquè, evidentment, som els catalans els que tendim a pensar sobre què és la catalanitat, sinó perquè aquest gènere sorgeix durant l'exili. És a dir, en el moment en què es, diguéssim, el bàndol republicà, catalanista, comunista, anarquista, etc., si és que és un bàndol o són molts bàndols, perden la guerra, els que eren catalanistes, des del seu exili, comencen a conrear un gènere assagístic literari, en el qual es pregunten qui som els catalans. Què ens ha passat? Per què hem perdut? Si anàvem molt bé. Estàvem fent, havíem recuperat les institucions, estàvem treballant per la llengua, estàvem treballant per la cultura. Què ha passat? I aquest gènere, que de fet, diguéssim, és interpretatiu, perquè intenta entendre la història, el pensament de Catalunya, és també un gènere d'idealització de tot el que s'ha perdut. Aquesta gent, si em permeten, com veuran a continuació, se'ls pot retreure d'alguna manera que eren idealistes o que valoraven o sobrevaloraven certs aspectes de la història de Catalunya o certes figures de Catalunya. Potser més. Però és que hem de pensar que les situacions eren molt dures. Ara parlaré un xic de l'exili, però és que la situació requeria fer això. I per això he posat aquest tercer nom, nostàlgia. Perquè és un gènere, com veuran, que malgrat no ho diguin, en cap moment està immers en la nostàlgia, està escrit en la nostàlgia. La nostàlgia de la pàtria perduda, en la qual alguns tornaran, d'altres no. I per tant, Catalunya esdevindrà una mena de pàtria ideal, d'utopia, no? Del que hagués pogut ser o d'alguna manera el que els catalans haguessin volgut que fos. No? Per tant, està molt vinculat amb això, però en la conferència procuraré no només exposar-los al debat que va haver-hi en aquest conreu, és a dir, com els diferents pensadors catalans a l'exili, sobretot, van anar discutint sobre no, els catalans som així, no, els catalans som no sé què, sinó farem com saben aquest tòpic dels,
dels salmons que se'n van, no? Que han de pujar a la cascada una altra vegada per retornar als orígens, doncs un cop els hagi exposat aquest debat al llarg, diguéssim, de la postguerra, farem una remuntada com els salmons i els explicaré d'on ve tot això. I és que és un gènere que efectivament neix i que esclata, té el seu moment àlgid amb l'exili, per aquestes raons que els estava comentant, però que té unes arrels molt anteriors. I que el que els explicaré justament d'aquestes arrels formen en part les investigacions que estic duent a terme amb la meva tesi doctoral. Per tant, són alguns dels aspectes segurament els hi sonaran, d'altres segurament no tant, perquè procuro doncs, que sigui investigació certament o relativament original. I per tant, doncs, també oberta a polèmica, per tant, els convido també a preguntar i a contradir, si fa falta, el que els exposaré en aquesta segona part de la xerrada. Sense més preàmbuls, doncs, entrem en aquest pensar des de l'exili i, evidentment, doncs, abans de res, situar aquest exili, el que diríem les condicions de possibilitat d'aquest gènere literari de què els parlaré. L'exili català, com els deia, va sorgir sobretot entre gener i febrer de 1939, en el moment en què l'estat francès obre fronteres, en el moment en què el govern de la Generalitat, el govern espanyol també, i tota la resta de moviment antifranquista, antifeixista, es veu obligat a marxar perquè la guerra està perduda. Com veuen en aquest plànol que els he posat, hi ha una primera migració molt forta, molt important, cap a França, sobretot cap al sud de França, però també les persones intel·lectuals o polítics de prestigi acaben a París, on poden trobar un cert acolliment. Ja saben que la situació o l'acolliment que va fer el govern francès als, diguéssim, als exiliats catalans, espanyols en general, aquí no hi ha cap tipus de distinció, és polèmica. I si es parla dels camps de refugiats, altres parlen de camps de concentració, és a dir, la cosa, tots tenim presents els camps d'Argelers, per posar un exemple proper, i per tant doncs, la cosa és, realment va ser molt dura. Malgrat tot, com saben, molt poc després, Alemanya conquereix França. I tenim aquella etapa, la França envaïda, la França ocupada i la França de Vichy, que es dividirà al sud de França. És en aquesta conjuntura, sobretot als anys 40, que els catalans que havien anat a París o que s'havien anat al nord de França no es poden quedar tampoc en terra nazi. És en aquest context que marxen. On van? Ja veuen el plànol. On poden? On els acullen? A Portugal? No, a Portugal no es podia anar. Hi havia una altra dictadura feixista. Per tant, no s'hi podia anar. On es va poder anar? Evidentment, els d'orientació comunista, estalinista, alguns se'n van anar a la URSS, se'n van anar a la Unió Soviètica. D'altres, més el diguéssim la caire liberal, se'n van anar a Anglaterra, a Londres, sobretot. D'altres també se'n van anar a Amèrica del Nord, als Estats Units. Però una gran majoria, diguéssim, potser no en unes condicions tan favorables, van anar-se'n a Mèxic i a la resta, diguéssim, del que seria Sud-amèrica. Xile, Perú, etc. Venezuela, veuran que Venezuela té un paper interessant en aquest debat que els explicaré. Molt rellevant el paper de Mèxic. Mèxic va acollir explícitament i amb voluntat de fer-ho obertament i amb humanitat a tots els exiliats. Realment a la Universitat de Girona, just a l'entrada de la Facultat de Lletres, a la biblioteca, hi ha una placa que honora aquest fet, justament de com els mexicans van acollir el poble català i l'espanyol en general. I per això hi ha tant de moviment en català a Mèxic, en aquestes dates, els anys 40, 50, de què els explicaré ara tot seguit. Situat una mica tot això, també m'he deixat aquesta part d'aquí, el nord d'Àfrica. Tots coneixem la famosa pel·lícula del Casablanca, que se'n van francesos, tota aquella gent, també hi va anar catalans, a Casablanca, intentant agafar un vaixell per anar als Estats Units, etc. Buscaven la sortida, una sortida possible. Molts es van quedar a França, alguns van tornar més d'hora. Més d'hora vol dir que van tornar, com veuen aquí mateix al plànol, alguns van tornar als anys 40 ja. Molts depurats, mesos de presons, el que fos, en funció, evidentment, de la seva, diguéssim, de la seva implicació política, o si tenien un càrrec, etc. Alguns directament doncs, afusellats, com és el cas del president Companys, que és clarament conegut.
Però d'altres no. D'altres no hi van tornar mai. D'altres es van quedar a França, d'altres es van quedar als Estats Units, d'altres es van quedar a Xile, d'altres es van quedar a Cuba, i allà van fer la seva vida, tant si eren, per dir-ho així, una persona de peu, com una persona intel·lectual que es dedicava a l'acadèmia. I tenim molts intel·lectuals catalans que van, i filòsofs concretament, que són el tema, per dir-ho així, que ens interessa, que van acabar a universitats americanes, que van acabar a universitats sud-americanes, exercint en anglès, en castellà, etc. Aquest és el panorama, ja el coneixem, és trist, i és aquí on neix tot aquest gènere de què els vull parlar avui. Els vull parlar específicament de 6 obres, per tant, de 6 autors. Mirarem de no empatxar-nos i fer pinzellada breu de cada autor, al qual us convido a endinsar-se. És a dir, cada autor dels que els parlaré és molt interessant i té una obra molt més extensa. A vegades, l'obra d'aquest gènere nostàlgic sobre la catalanitat, és una anècdota. És una obra que va fer a més, en d'altres, és una peça crucial. Dependrà de cada cas. Però els parlaré, com veuen, de Les formes de la vida catalana, de Josep Ferrater Mora, La geografia espiritual de Catalunya, de Francesc Pujols, escrita per Artur Blader, ara en parlarem. Fiquin-se en els títols, són molt il·lustratius. L'esperit de Catalunya, del doctor Josep Tueta, del metge de qui porta el nom a l'Hospital de Girona, Notícia de Catalunya, de Jaume Vicenç Vives, Seny no és timidesa, de Carles Muñoz Espinalt, i finalment, Com han estat i com som els catalans, de Rodolf Llorenç Jordana. Com els deia, els títols són molt rellevants aquí. Les formes de la vida catalanes, la geografia espiritual de Catalunya, l'esperit de Catalunya. Els he posat aquest quadre que tots també coneixeran, d'en Tàpies, que es diu L'esperit de Catalunya. I és un quadre que va molt bé, perquè aquí està retallat, però si tenen l'oportunitat de veure'l en complet, si es pot apreciar que hi ha com mans gravades, hi ha escrits, hi ha paraules, hi ha gargots, és a dir, és com si fos la història de Catalunya, que passa per davant, que va avançant, però al fons, sota de tot, hi ha la senyera, les quatre barres. És a dir, el que, com el títol indica, és l'esperit català. I és que tota aquesta gent no busca parlar d'allò circumstancial del poble català. No és només la història de Catalunya, no faran llibres d'història. Faran llibres de filosofia en el sentit d'intentar esbrinar quina és l'essència del català. No del catalanisme, No parlarem de catalanisme com a moviment polític. Ells volen explicar què caracteritza a la persona catalana. Què la diferencia del castellà? O què la diferencia del francès? O què la diferencia de l'alemany? O de l'americà, amb què molts es troben en aquell moment? És un acte, per dir-ho així, d'introspecció, i ells ho viuen així, en aquell exili, en aquelles condicions tan dures, on poden, s'asseuen i intenten, com si fos una meditació, no? I dir, qui sóc i qui és el meu poble? En què consisteix ser català? I aquí, evidentment, trobarem totes les teories que vulguin. Les tres primeres, les tres primeres encara molt, molt impregnades d'aquesta nostàlgia, perquè són les que són més immediates, com veuen, 43, 44, 46, són les de més postguerra, més idealistes, si vostès volen. La de Vicenç Vives, ja és 10 anys després de la d'en Trueta, per tant, ja hi ha hagut una maduració, i Vicenç Vives no va anar a l'exili, Vicenç Vives es va quedar, i per tant l'escriu des del franquisme. Ell a vegades parla d'un exili interior, d'un exili interior vol dir des del país. Això també és interessant, perquè sempre es parla molt dels que van marxar, però també va haver gent que es va decidir quedar. I com Vicenç Vives, i ho diu això en les seves cartes, en els seus escrits, em vaig decidir quedar perquè calia reconstruir el país. I des de fora no es podia fer. Per tant, tant els de fora com els de dins tenen una tasca. Els de fora, mantenir la cultura, si ho volen, o expandir-la amb la llibertat que els pugui donar el país on estan, el règim que hi hagi. Però els de dins també tenien una responsabilitat. I en aquest context és on s'insereix l'obra de Vives. Però
l'obra de Vives serà molt criticada per aquest que tenen aquí, Josep Muñoz Espinal, que segurament no els sona, el personatge és poc conegut, però que intentaré explicar-los perquè realment el trobo molt interessant. I finalment, Rodolf Llorenç Jordana, que per mi és un dels autors diguéssim, de filosofia catalana més interessants i més divertits. És un senyor molt, molt curiós, que va escriure aquesta obra, com han estat i com són els catalans, que és divertidíssima. Si la, només, a part de tot el que els explicaré, llegeixin-la, és divertidíssima. Jo me'n recordo que ara, quan, el primer cop que la vaig llegir, estava a Amsterdam per unes circumstàncies X i pobres, els pobres, diguéssim, holandesos no devien quedar ben parats perquè jo anava rient pel carrer, perquè era d'un humor, d'una vivacitat extraordinària. En qualsevol cas, ja veuran que aquestes dues últimes són molt crítiques, que tenen una visió molt diferent. Però com els deia, escrita aquesta, El seny no és timidesa, sí que és una crítica directa a Vives, però Rodolf Llorenç ja està escrit el 68, i per tant, molt més tard, i amb una visió molt diferent del país i de què significa tot plegat. Només avanço que l'escrit de Vives, el qual m'entretindré un xic, és considerat, per dir-ho, si em permeten l'expressió, com la Bíblia del pujolisme. Què em refereixo amb això? Doncs que diguéssim, el govern Pujol, parlo del president Pujol, el Jordi Pujol, pot veure's emmirallat molt clarament en com es defineix el català en aquesta obra. I ara després mirarem per què, al parlar-ne amb un xic de detall. Per tant, anem a veure aquestes obres, anem a veure l'intríngulis, el debat que hi ha aquí dins. I a veure si els sembla que, per dir-ho així, hi toquen una mica o no, amb això dels catalans, que com a catalans que som, podrem jutjar-ho. El primer de tots és Josep Ferrater Mora. Ferrater Mora els sonarà segurament perquè a la nostra universitat, aquí a Girona, li ha dedicat una càtedra a la qual doncs, tinc l'honor de poder pertànyer, en aquest moment fent la meva tesi doctoral, i que, de fet, Ferrater Mora va estar vinculat a Girona molt estretament. No en va, tenim el seu fons documental aquí. I fa poc, això és un apunt, però ens ha arribat moltíssima informació d'Estats Units, que és on Ferrater Mora es va exiliar. Ferrater Mora era molt jovenet amb la guerra i llavors va haver d'exiliar-se, diguéssim, cames, ajudeu-me, però amb prou marge com per poder-se adaptar molt bé als Estats Units, que és on acabarà sent professor i on exercirà la resta de la seva vida. Vindrà a Catalunya, anirà fent viatges, però no s'instal·larà definitivament. Ell mantindrà la seva, diguéssim, el seu casa als Estats Units. Malgrat tot, al principi del seu exili, Ferrater va a molts llocs. L'Havana, per exemple. Però un dels llocs que està és a Santiago de Chile. Des de Santiago de Chile, Ferrater escriu aquesta obra de què els vull parlar, Les formes de la vida catalanes, que va guanyar els Jocs Florals a l'exili el 1943. Com veuen, no s'aturen els Jocs Florals. De fet, més que mai es reivindiquen perquè és un símbol d'identitat català i de les lletres catalanes i, per tant, intenten mantenir-les. I les obres que es van premiar en aquests jocs durant l'exili van ser interessants i molt importants, moltes de les quals tenen a veure amb la catalanitat, òbviament, per aquesta qüestió que els deia de la nostàlgia i d'intentar meditar com som els catalans. De què va aquesta obra? Doncs el propi Ferrater diu que en ell es defensa que l'existència catalana està composta per quatre formes. Diu, a veure, hem escollit com a tipus d'un ésser ideal, al qual cada català s'aproxima sense tocar-lo mai. Per tant, no parlarem d'un català concret que passarà pel carrer, sinó d'allò al qual els catalans més o menys ens assemblem sempre, allò que tenim tots en comú, el que dèiem abans, l'essència, malgrat que Ferrater no parli d'essències en un sentit estricte. Si volen anar més lluny, podríem parlar d'idees platòniques, però parlar de la idea de catalanitat a Plató no crec que li interessés gaire o que no ho tingués en compte i, per tant, ho deixem així. En qualsevol cas, quines són aquestes quatre formes que defineix Ferrater? I que el podríem considerar el que inaugura aquest gènere a l'exili. Doncs fixin-se, aquestes quatre. Mesura, continuïtat, ironia i seny. Aquestes, diu, són les quatre formes de la vida catalanes. En aquest quadre els hi he organitzat en funció de les característiques que ell els atorga.
Fixin-se, tenim característiques individuals, que serien la mesura i la ironia, i característiques col·lectives, que seria la continuïtat i el seny. Al seu torn, ell diu, la mesura i la continuïtat són formals, és a dir, són, diguéssim, d'idea. I, en canvi, ja en la segona són materials, entenem per materials, diguéssim, individuals, que són de persona, més vinculada a la persona en si mateixa i al caràcter, la ironia i el seny. Veuen una mica com el tenim aquí. Dedica Ferrater en aquest llibre un capítol a cada una d'aquestes formes. I vaig a descriure molt breument com les caracteritza. Vegin, per exemple, que Ferrater diu sobre la continuïtat que els catalans ens caracteritzem sobretot perquè les nostres accions sempre s'incorporen amb les accions passades. És a dir, no fem mai res de nou. Sempre mirem que les nostres accions tinguin un precedent, siguin vinculades amb la nostra història. Hi hagi un vincle que ens fa ser els catalans, sigui els catalans del segle XXI, els del XX, els del XIX, els del XVIII, etc. Hi ha una continuïtat en el nostre obrar, perquè ho dirà, que dirà Ferrater. Per exemple, diu Ferrater, aquí el tenen, d'aquestes formes, la continuïtat, diu sobretot, és estimar el treball com si fos una de les formes que es revela en la continuïtat. Perquè, diu, quin és aquest obrar continu és sobretot en el treball. Tots sabrem, aquest tòpic dels catalans, som gent treballadora. Doncs, evidentment, Ferrater se l'apropia, però diu, som treballadors amb continuïtat. No fem obres així a la babalà, sinó que anem fent obres amb una certa noció històrica, amb consciència històrica, fins i tot, si volen, encara que sigui no en un sentit intel·lectual, sinó no deixem mai les coses a mitges, diu Ferrater. Sempre procurem que les coses que hem fet s'acabin i que els nostres descendents puguin continuar allò que hem fet. La continuïtat, diu, és per damunt de tot el desig d'acabar, de no deixar, com diem en català, les coses a mig fer. Això, diu Ferrater, ens diferencia especialment del món hispànic, del món castellà. Del món castellà no hi ha continuïtat. Hi ha un batibull de coses, hi ha un batibull de projectes, però, en canvi, a Catalunya, com una mena de formiguetes, sempre hem anat treballant i seguint el que se'ns ha anat dient i el que s'han fet els nostres avantpassats. Com els deia, tot això és molt discutible. Els estic exposant què diu Josep Ferrater Mora en aquest llibre. Si passem al seny, trobarem que Ferrater ens diu que el seny diu és la prudència i el domini continu sobre d'un mateix. Els catalans, a diferència, diu, de la resta d'europeus, sempre es contraposa entre el castellà i l'europeu. Sempre, a Catalunya com enmig dels dos. Diu, doncs Catalunya sempre ha tingut aquesta prudència i aquest domini sobre si mateix, contraposant, per dir-ho d'alguna manera, aquesta prudència a el deixar-se anar propi dels espanyols. Això no ho diu així, però s'entén amb el que està dient. I no només parla d'espanyols, parla dels llatins en general. Diu, a diferència del món llatí, els catalans som més aviat com els grecs antics. Toma, ja ho ha dit. Com a filòsof, Ferrater Mora, evidentment, ha d'anar a l'arrel clàssica i ens diu Ferrater Mora que som persones de seny com ho eren els grecs. Què ens deien els grecs? D'això, d'una mica sempre, mai massa de res. Per tant, diu, no, els catalans som sempre assenyada perquè fem això. I perquè, això és interessant, diu, el seny és tot el contrari d'una feblesa. És l'expressió més perfecta de la salut de l'ànima, de la robustesa d'esperit. I especialment és una harmònica integració de contraris. Els catalans som gent assenyada perquè intentem sintetitzar les coses que trobem. Treballem molt sempre, intentem sintetitzar tot el que trobem. Aquest és el seny ferratià i diu, però no, a més, és un seny que té a veure amb l'experiència. I això és interessant, diu Ferrater.
no confonem el seny català amb el sentit comú. No té res a veure. No té res a veure. Per què? Diu, perquè... diu, no té res a veure perquè el sentit comú no té experiència en si mateix. És a dir, hem heretat un prejudici dels nostres pares. Això no es fa així, això no es fa xas. Però en realitat no hem criticat, no hem vist pròpiament allò que se'ns ha donat. En canvi, el seny, diu, és aquella tendència molt catalana, segons Ferrater Mora, de, a través de l'experiència, anar-se formant un mateix. Fixin-se que l'apel·lació a l'experiència té a veure amb la continuïtat. Perquè la continuïtat és aquell mirar enrere que sempre fan els catalans els que ens permet ser senyats. Tot està lligat amb aquesta dimensió. Els catalans, diu Ferrater Mora, tendim a la integració de contraris i som gent intel·ligent, en conseqüència. No raonable. Això també m'ha fet gràcia. No som gent raonable. A vegades fem coses una mica estranyes. Però, diu, en canvi sí que som gent intel·ligent. Som gent amb enginy, que en el treball sempre va una mica més enllà. Intenta buscar coses noves i aquest tòpic d'innovació, Ferrater Mora, evidentment, se l'apropia. Diu, som quixots assenyats. M'ha fet gràcia, aquesta expressió. Som quixots assenyats. Molt ràpidament, passem a la mesura. I què ens diu de la mesura, Ferrater? Fixin-se, diu, la mesura és el combat contra l'exageració, en general. Mai massa de res. Tot justificar-ho. Ni massa vaga, ni massa precís. I això, diu, és el que ens ha fet ser els catalans un poble de menestrals. I diu, no d'industrials. Això és interessant. Perquè sempre hi ha aquest tòpic, també, que els catalans són un poble d'obrers i d'industrials. No, diu, no. Diu, som un poble de menestrals. Que som unes persones que, en mesura, sempre hem anat treballant amb aquella continuïtat, fent les coses com cal, etc etc. Diu, la intel·ligència provinent del seny és, doncs, una intel·ligència tan oposada a l'experiència cega, a l'orgia romàntica, com l'enemiga de la raó pura, de la sequedat geomètrica. No, els catalans no som romàntics, en el sentit clàssic del segle XIX. No, som gent que ens agrada tocar el concret, mai massa de res. Ja veuen que estic caricaturitzant, com el text de Ferrater està molt ben escrit. Però diu, per exemple, l'home assenyat és doncs primordialment l'home de bon tremp, és a dir, l'home que contempla les coses i els actes humans amb visió serena. I aquí, si volen, ho podem contraposar a una visió com la que vaig exposar fa dues sessions sobre Diego Ruiz, el filòsof de l'entusiasme. Diego Ruiz ens parlava de l'entusiasme i que ens hem de deixar anar i que la vida és l'acció. Què ens diu Ferrater Mora? No. Els catalans som exactament el contrari. Diu, l'entusiasme, simplement entusiasme, l'entusiasme sense contenció ni mesura comporta sempre un doble risc. Per una banda, restar sec per a moltes realitats estimables i incomptables amb el apassionament momentani. Diu, per l'altre, el d'acabar per abrandar-se, per consumir-se a la seva pròpia flama, per no posseir ni continuïtat ni eficàcia. És a dir, els catalans som el contrari a l'entusiasme. Som gent de treballar, som-hi, assenyats, mesurats, etc. Ja veuen com ho planteja tot i, per tant, som enemics de les utopies. No ens agraden les utopies. Som gent d'anar per feina, a casa i, això sí, la quarta forma, gent irònica. Gent amb sentit de l'humor, però no un sentit de l'humor, diu Ferrater, per destrossar les coses, sinó som irònics perquè no ens agrada casar-nos amb una sola opció, amb una sola cosa. Als catalans ens agrada picar una mica de tot. I la ironia, és a dir, fotre-se'n una mica de les coses i de la vida, ens dona una distància amb aquella cosa, no casar-nos amb aquella cosa. Si en Diego Ruiz ens deia, vivim allò que estem fent, la meva obra, jo m'hi llenço i ho porto fins a les meves últimes conseqüències, Ferrater diu, no, els catalans no fem això. Els catalans sempre ens en fotem i el primer de nosaltres mateixos, només faltaria. I un cop ens hem enfotut d'això, tenim la distància suficient com per
veure que allò de què ens estem enfotent té una certa part de raó, també. Però també el veí, i també el de més enllà. Per tant, la ironia catalana, diu Ferreter, ens dona una visió àmplia, a diferència d'altres pobles, i pensa en Castella sobretot. I, en especial, i el llibre acaba així, diu Ferreter, la ironia és el que ens ha permès als catalans sobreviure. Diu, perquè tantes guerres, tants exilis, aquest no és el primer, n'hi han vingut molts, i el poble ha estat aixafat i les llibertats han estat aixafades no sé quantes vegades, tant polítiques, etc. Tot això ho hem pogut sobreviure per la ironia. Perquè hem sabut enfotre-se'n de la situació i això és el que ens dona la continuïtat, el seny i la mesura. Ja veuen, resumit molt, però ja veuen una mica el tarannà de l'obra. Aquesta obra va causar furor, va encantar a tothom. Aquells catalans a l'exili, pobrets, que estaven en terra no catalana, que algú els parlés de com som els catalans i que ens digués que som persones que fem les coses ben fetes, que no ens agraden els excessos, etcètera, etcètera, per dir-ho així, donava una certa justificació i un cert tranquil, diguéssim, ens posava tranquils de que, bueno, hem perdut la guerra, però nosaltres sempre fem bé les coses. Per tant, és qüestió de temps, també, que vingui un temps millor. Diguéssim que aquella gent també es pensava que l'exili duraria poc i el règim ja saben que va durar 40 anys. Per tant, pobres, en aquest sentit, els va tocar patir. Però, com els deia, inaugura un gènere. No estarem més o menys d'acord amb Ferreter, però inaugura aquest gènere. I, curiosament, l'any següent que es publiqui Les formes de vida catalanes, es publica una altra obra que guanya els Jocs Florals a l'exili, aquest cop a La Habana. Anaven canviant d'ubicació. Aquesta obra és La geografia espiritual de Catalunya, escrita, la lletra pròpiament, per Artur Blader i de Zumbila. Si no coneixen aquest autor, aquest escriptor, els recomano moltíssim que el cerquin. És extraordinari. Jo sempre ho dic, i sóc empordanès, per tant, tinc encara més credibilitat en el que diré a continuació, és molt millor que Josep Pla. Aquest senyor era de l'Ebre, a més, per tant, té una perspectiva, diguéssim, del país diferent. Artur Blader, molt, molt interessant, està a l'exili des de França. Ell passa a l'exili en part a Montpellier, després se'n va als Estats Units i se'n va a Mèxic. Però és en la seva estada a França i a Montpellier on comparteix les hores, l'exili, amb aquest senyor que tenen aquí, Francesc Pujols. Els que han anat seguint les nostres sessions ja saben que tinc una debilitat per Francesc Pujols, sigui perquè doncs, l'he estudiat més, però en qualsevol cas, Artur Blader el que fa en aquesta obra és sintetitzar les teories filosòfico-nacionalistes de Francesc Pujols. D'un home que tenia un gran prestigi a la Catalunya d'abans de la guerra, i sobretot molt conegut també per aquesta ironia que ens deia Ferreter. El Francesc Pujol se li coneixen un munt d'anècdotes divertides i que escrivia les seves obres amb bromes inserides, llibres de filosofia seriosos amb bromes a dins. Això és molt, realment és molt interessant. Aquí no n'hi ha de bromes, perquè l'escriu Blader, però sí que és interessant perquè ens exposa la visió de Pujol, d'un home que, a diferència de Ferreter, és un home més gran, és un home que ha viscut, per dir-ho així, el segle XIX, la part de finals del segle XIX català, i ha viscut tota la part de principis del XX. És un home amb una perspectiva diferent. I què ens diu aquesta geografia espiritual que no crec que conegués les formes de Ferreter? Perquè és que, com veuen, van guanyar els Jocs Florals en menys d'un any gairebé de diferència. Per tant, es devien redactar gairebé alhora. En qualsevol cas, què diu aquest llibre? Doncs distingeix, caracteritza el caràcter català, el que Ferreter deia l'existència catalana, en quatre tipus, o de quatre factors importants. El primer, la geografia física, un factor que hem vist que no apareixia Ferreter. En segon, el liberalisme, ara veuran com l'entén Pujols, el seny, que sí, aquí sí que el trobem una altra vegada, el seny és una obsessió que tenim els catalans amb aquest concepte, i finalment, el pensament filosòfic, que tampoc sortia en Ferreter. Molt ràpidament, què ens diu Pujols en aquí? Fixin-se, és molt interessant el fragment que els he posat. La nostra terra conserva sempre
com aquells rius que s'enfonsen dins les muntanyes per tal de reaparèixer molts quilòmetres lluny, un corrent d'aigua lul·liana. Lul·liana, òbviament, es refereix a Ramon Llull, del qual aquest filòsof, Fujols, es considera deixeble. No deixeble directe, òbviament, perquè es porten segles de diferència, però sí continuador de l'obra de Ramon Llull. I Francesc Pujols era conegut en alguns cercles com el Ramon Llull del segle XX. Els seus amics li deien així, una mica de conya, si volen, però ell es considerava deixeble de Ramon Llull. I per Pujols és la vena lul·liana la que caracteritza els catalans. Ferreter pràcticament no esmenta Llull en aquí, però podem fer-ho nosaltres i dir que Ramon Llull no compleix cap de les quatre característiques que surten a les formes de Ferreter. Ramon Llull, com saben, com hauran pogut conèixer, era un home desmesurat, era un home que volia convertir els infidels a través d'una filosofia complicada. No en va avui, Ramon Llull és patró dels informàtics, perquè té una teoria combinatòria molt complexa. Era un home que volia portar la pau al món, si volen, a través de la seva pròpia teoria. Seny, no sé si se li podria atribuir, tampoc. Continuïtat, no, perquè primer escrivia poesia trobadoresca, després es va fer, diguéssim, es va fer com monjo, i després va començar a escriure les seves obres de filosofia. No sé si seria d'això. I irònic, Llull, no en diria irònic, no crec que hi hagi gaire broma en l'obra de Llull. Per tant, que a Pujols li doni importància a Llull, trenca amb el discurs de Ferreter. El que és interessant, però, és què valora Pujols de Llull. Diu, tant Llull com tots els catalans tenim una cosa bàsica, que és el que realment explica la catalanitat, que és la nostra geografia, que és el nostre paisatge. En quin sentit? Doncs Pujols ho diu paraules gairebé de poeta. Diu, Catalunya és la terra a la mida de l'home, humanitzada per la gràcia geogràfica. Posada Catalunya entre el sol i la boira, tal com per la geografia material s'ajunten i es pasten la llum i l'ombra, com la farina i l'aigua, també per la geografia espiritual s'ajunten i es pasten la ciència que baixa del nord, com l'aire dels Pirineus, i la religió que puja del sud, com el baf de Judea i el perfum de l'Aràbia. És a dir, Catalunya, diu, jo l'entenc, és la terra geogràficament entre el nord d'Europa i nord d'Àfrica, i ell parla de Judea explícitament, com veuen. És la terra en què hi ha el millor clima del món, en què hi ha una mica de tot, geogràficament parlant, tenim valls, tenim rius, però tampoc gaire grans. Tot, diu, a mesura de l'home. És la terra dels déus, gairebé. És una mena d'Eden, o diguéssim, de l'illa dels benaventurats dels grecs. Ell la caracteritza d'aquesta manera. I diu, aquesta geografia, com totes les geografies del món, influeix en el caràcter de les persones. Hi ha un pensador relativament contemporani que ha explicat una hipòtesi interessant, que diu, el monoteisme, com a la religió monoteista d'un sol Déu, com va néixer? I una de les hipòtesis que planteja aquest escriptor, que es diu Otto, diu, segurament per la visió del desert. Què passa a la Índia? Terra de politeisme per excel·lència. Hi ha la selva. Hi ha la selva que hi ha animals, plantes de tot tipus, un bullici de creixement tot. Allà no pots creure en un sol Déu. Necessàriament han d'haver-hi molts déus, el déu de l'aigua, el déu dels arbres, el déu del cuc, el déu de... En canvi, el desert, tot és uniforme. Per tant, Déu només pot ser un. Això que els dic, que és relativament contemporani, es podria aplicar en Pujols. És a dir, la geografia té una influència intel·lectual en els éssers que l'habiten. I en el cas català, com que està climàticament, paisatgísticament, tot els geològicament inclús parla, entre el nord i el sud, en aquest cas del Mediterrani i europeu, té una visió també mesurada entre aquests dos extrems. És un punt mig, però un punt mig ben entès, entenc jo. Com es veu això? Diu, primer, en una concepció del català o una tendència pel liberalisme, entenent per liberalisme la tendència política, els llegiré el fragment, diu Pujols, el liberalisme
És el clima polític de la temprança, igual que Catalunya és de clima temprat. Diu, per tal com representa l'equilibri entre l'autoritat despòtica i l'anarquia antisocial. Pujols era conservador, com poden comprovar. No parlo de la teoria econòmica moderna del liberalisme, sinó de la seva forma clàssica i filosòfica, que considera lliures i raonables tots els homes. Els catalans són aquells que consideren que és possible sempre raonar i parlar políticament amb els altres. Sempre. I què feia Ramon Llull? Volia anar a convèncer els infidels, però no amb les armes, no amb l'espasa, amb la raó, amb la paraula. Diu, això és Catalunya. Veuen com ho lliga Pujols amb aquesta, una mena de constructe filosòfic. I diu, i per aquesta mateixa raó, els catalans som gent assenyada, entenent en aquest mateix sentit el seny, diu, en què els catalans a Catalunya ha de veure per força les coses justes i enraonades pel sol fet de trobar-se banyada per la seva claredat característica, una claredat assenyada, lliure de tot extrem i confusió, una claredat que també podríem anomenar balmesiana, referint-se al filòsof català Jaume Balmes, el qual Pujols seguia de prop. Per tant, com veuen, el català també és assenyat i, com veuen, també es veu les coses clares. En això coincideixen amb Ferreter, tant Pujols com Ferreter. Liberal, assenyat, però el que caracteritza el pensament de Pujols és que és un pensament que el català, sobretot, és un ésser filosòfic. Ferreter, al final del seu llibre, deia que els catalans de filosofia no ens interessa gaire. Per què? Perquè anem per feina, perquè som treballadors, etc etc. Pujols diu que no, els catalans som l'esperança del món en filosofia. Perquè com que estem en aquest punt mig, no ens deixarem portar ni per les quimeres del nord, dels alemanys, parla sobretot Pujols, en què es pensen que amb la raó podran explicar-ho tot, ni ens deixem portar per les religions del sud, parlant sobretot del jueu i també parla de l'islam a vegades. I el cristianisme també, que el critica completament. I diu, els catalans som una barreja. I què farem? Explicarem amb la raó, com els nòrdics, la religió, com els del sud. I farem, què farem? La religió definitiva. I quina és la religió definitiva? La seva, òbviament. La religió de Francesc Pujols, que ell diu haver descobert, que li diu la religió catalana. I en aquest llibre defensa que el cim de la història de Catalunya serà la religió catalana. Veuen que és una visió molt particular, però que té en compte aquest factor geogràfic, que no tenia en compte Ferreter Mora. Discrepen, però en certs punts, liberalisme, seny, tenen punts en contra. Igual que tenen punts en contra Ferreter i Pujols amb aquest senyor que veuen aquí, que és el doctor Josep Trueta. Josep Trueta, no cal que el presenti aquí a Girona, però simplement per contextualitzar, com saben, és un metge molt important de la història mundial, internacional. En Trueta va ser candidat a Premi Nobel de Medicina, una persona que efectivament va descobrir un mètode mèdic per curar soldats, que és un tipus de el que se'n diu el mètode Trueta, que va ser utilitzat durant la Segona Guerra Mundial, a la Guerra de Vietnam, i que ha salvat milers de vides. És un personatge, en aquest sentit, molt interessant. No ens toca tant a nivell filosòfic, però és un personatge que val la pena de conèixer. I que va ser molt catalanista, vinculat, com veuen, durant l'exili al Consell Nacional Català. Un òrgan que està vinculat amb la Generalitat, etc. Josep Trueta, a part de tota la seva obra mèdica i tots els reconeixements que va rebre a Anglaterra, on va exercir, després com a professor de medicina, com a metge en general, va escriure una obra interessant que és L'esperit de Catalunya. L'esperit de Catalunya el publica el 1946 en anglès. En anglès, perquè segons el propi Trueta, ens diu al principi del llibre, el meu propòsit no era altre que de posar en mans anglosaxones un lleuger inventari de la contribució catalana al progrés d'allò que en diem civilització occidental. Per tant, no com Ferreter vol entendre quina és la psique dels catalans i no sé què, i no com Francesc Pujols vol crear la religió catalana definitiva i la religió de no sé què, sinó que
Josep Trueta, per dir-ho així, és una persona, diguéssim, més pràctica, un metge, el que vol és, doncs, posar a l'abast d'aquella població que està acollint els exiliats catalans, posar-los a l'abast la cultura catalana. Què hem fet els catalans? Qui som els catalans? Doncs aquí ho teniu. El llibre està molt bé. Realment, jo els he de confessar, no l'havia llegit fins fa poc per preparar-los aquesta xerrada, i està molt bé. Explica molt resumidament la història de Catalunya i, molt curiosament, parla molt de tots els seus filòsofs. Els proposa com a una de les contribucions màximes del nostre país. Per tant, en aquest sentit, ens interessa també filosòficament. Especialment perquè, segons Josep Trueta, Joan Lluís Vives és un filòsof català que considera una de les figures més representatives i destacades de les qualitats i els defectes del seu país. Per aquells que no ho coneguin, Joan Lluís Vives és un filòsof valencià, català, en conseqüència, del segle XVI. Una persona que va néixer aquí però que va fer la seva vida sobretot a l'estranger i que és un dels pares del Renaixement, en general. Persona molt interessant, que estava en contacte amb Erasme de Rotterdam, per exemple, etc. I que té llibres sobre el sentit comú i el seny, no diu seny, però parla d'així. És molt probable que Josep Trueta tingués això al cap quan escriu aquest llibre, del qual no vull entrar gaire més, perquè tampoc no és tan sucós filosòficament, però sí que val la pena esmentar-lo, perquè, com es deia, és una obra que va tenir molta influència a l'exili, i que, per tant, forma part d'aquest gènere literari del que els estava parlant. Vist dels anys 40, hi ha aquest debat. Pensin que això, en les persones, els catalans a l'exili, tots aquests llibres tenen una especial importància, fins i tot emotiva, sentimental. I què passa a casa? Doncs a casa ja sabem el que va passar. L'apuració franquista complica molt les coses, es poden publicar llibres en català tard, en circumstàncies mig clandestines, malament, després es podrà amb més llibertat, es comencen a poder publicar llibres en català, sobretot literaris, poètics, que no tinguin qüestions polítiques explícites, però, per dir-ho així, una de les persones, una de les esperances, no diré del catalanisme polític, però sí del catalanisme cultural, dels catalans que tenien inquietuds en aquest sentit i que estaven a casa, va ser Jaume Vicenç Vives, gironí, nascut aquí a Girona. És un personatge complex, molt proper a l'Opus Dei, que això li permetia que els falangistes el veiessin amb bons ulls, però alhora implicat en la causa, com es deia, catalanista en un sentit cultural. Josep Pla diu clarament que Vicenç Vives hauria sigut el president de Catalunya en una altra circumstància, perquè tenia aquest caràcter, tenia aquesta estima, que generava acord entre tothom, entre els falangistes i entre els que no eren els falangistes. I sembla que hagués pogut avançar, hagués pogut fer moltes coses. Entre les que va fer va ser obrir o continuar una línia historiogràfica a Catalunya. Jaume Vicenç Vives és conegut sobretot com a historiador i que va fer estudis sobre la història de Catalunya que han sigut fins fa ben poc de referència. Però, malauradament, aquestes esperances que estaven posades en Vicenç Vives es van estroncar perquè va morir el 1960, és a dir, molt d'hora per aquella gent. I Josep Pla, si miren els seus llibres, hi ha un moment que ho diu, que quan mor Vicenç, Josep Pla defalleix i diu no hi ha solució, no podem fer res, estem condemnats. És a dir, l'única esperança que tenia i se'ns ha mort ràpidament de malaltia. Malgrat això, com es deia, Vicenç Vives va fer molt per al seu país en general, per la catalanitat, i l'obra de la que els parlaré és aquesta, La notícia de Catalunya. És un llibre que originalment no s'havia de dir Notícia de Catalunya, sinó que s'havia de dir Nosaltres els catalans, però la censura no ho va autoritzar. Perquè hi ha gent que està escrit en unes circumstàncies un xic diferents que els de Ferreter, els de Pujols o el de Trueta. A més, per la correspondència, sabem que, malgrat que el va poder, diguéssim que la censura finalment li va autoritzar, diu, malgrat això, no recomanaven la seva venda.
És a dir, es, diguéssim, permeten que es, diguéssim, que es publiqui, però no recomanen que ho, fa, que ho facin bé i que es va acabar venent mig clandestinament. Però va tenir un èxit enorme perquè era de les primeres coses que arribava al país, que estava escrita des del país, reivindicant el país. Notícia de Catalunya és, de fet, la primera obra escrita en català que parla sobre qüestions catalanes, catalanistes, no catalanistes en el sentit polític. Des de, evidentment, des del 39. Vicenç Vives es va estar en contacte amb Josep Ferrater Mora de forma epistolar. No ben bé abans d'escriure el llibre. De fet, comprovant la seva correspondència, es pot veure que Vicenç Vives escriu una carta a Ferrater Mora, diu, acabo de descobrir el seu llibre de les formes de vida catalanes i ja tinc la notícia de Catalunya a l'empremta. Diu, arribo a saber, hagués canviat possiblement tot el llibre. Es farà una segona edició l'any 1960, abans de morir, i va poder retocar i surt esmentat Ferrater Mora en el llibre diverses vegades. Què ens diu Vicenç Vives aquí? I com els deia, pensin en el president Pujol quan els expliqui el que els explicaré a continuació, perquè té una certa familiaritat tot plegat. Fixin-se, diu, Vicenç Vives diu, el català, el caràcter català, parteix inicialment d'una dissociació mental. Dit així, és una mica bèstia. Però ens diu, els catalans són persones amb un conjunt de característiques, d'interessos molt variada. I ens agrada això, ens agrada l'altre, ens agrada tot, gairebé. Cadascú és un món. I per tant, és difícil dir quin és el caràcter català. No n'hi ha un, potser. Per això diu dissociació, no n'hi ha un de sol. I que a més canvia amb el temps. Per tant, no és gaire fàcil. Pensin que ha passat temps i per tant tota aquesta visió de, diguéssim, la filosofia o aquesta psicologia col·lectiva ja no està tan de moda i per tant Vicenç Vives li posa una mica de distància. Però malgrat tot s'hi llença, es llença a la piscina. I què ens diu? Per exemple, que el poble català és un poble de pagesos. No en el sentit pejoratiu del terme, òbviament, sinó diu, no som gent de mar. Els que vam conquerir la Mediterrània, però perquè veníem de la muntanya. I les costums de la muntanya i el fer de la muntanya és el que ens ha caracteritzat. I què és aquest valor de la muntanya, aquest visió de pagesia? La feina. Un altre cop. Som gent treballadora, que ens agrada fer les coses per nosaltres mateixos. Som gent individualista. Això també és una cosa que Ferrater Mora no acabava d'explicitar, però que aquí sí que trobem. Som gent individualista. Pactista. Què vol dir pactista? Això és una, diguéssim, una cosa que introdueix Vicenç Vives. Pujols havia parlat de liberalisme. Vicenç Vives parla de pactisme. Perquè els catalans, sempre, quan hi ha un conflicte, tendim a intentar resoldre'l, a intentar posar, a apagar les aigües, a apagar el foc, vull dir. El pactisme famós que s'ha utilitzat després tant, com dèiem, amb les polítiques, per exemple, del president Pujols, que s'utilitzava recurrentment aquesta visió. Però, sobretot, el llibre de Vicenç Vives és famós per l'últim capítol, que és el famós capítol del seny i la rauxa. Això segur que els sona, segur que ho han sentit, i jo pràcticament s'ho inventa Vicenç Vives. Seny i la rauxa. Què diu els catalans? Tots aquests catalans que són pactistes, individualistes, etc etc, vivim en una paradoxa constant, que és viure entre aquest seny de què ens parlava tant Ferrater com Pujols, però introdueix ara el concepte de la rauxa. Diu, tot allò que creem amb el seny ens venen com onades de destrucció i, si permeten l'expressió, se'ns en va la pilota i comencem a fer bestieses. No en va, Vicenç Vives aquí critica molt durament el moviment catalanista d'abans de la guerra, dient que eren uns deixarebrats que se'ls van a les mans i que van ser molt injustos amb la resta de pobles d'Espanya. I dir això parlant de la guerra, inclús. Però com els deia, el context és el que és. I si em permeten, els llegiré un fragment especialment interessant sobre aquesta qüestió. Què ens diu Vicenç Vives? Els catalans, diu, el que ens caracteritza és fugir de cabòries que ens enerven i d'entelequeies que ens flamegen. Diu, retenim avarament les nostres emocions, àduc les més fines, per no comprometre les possibilitats immediates de pau o prosperitat. I ara ve l'interessant, diu, no t'hi emboliquis. A
Aquesta sembla ésser la divisa del seny davant de qualsevol conjuntura vital. No t'emboliquis. Aquest no t'emboliquis, també l'anomena el prou, majúscula i exclamació, el prou que els catalans posem a la rauxa. És a dir, d'entrada som una mica rauxats. Però hi ha vegades que, com si fos una mena de consciència, diem prou, ja n'hi ha prou, fins aquí. I això és el seny, segons en Vicenç Vives. És una mena, diu ell, d'harmonia perquè ens permet refer allò que hem destruït. Sí? Quan destruïm amb la rauxa, ho tornem a construir amb el seny. Tot això que sembla molt abstracte, insisteixo, contextualitzin tant en referència als fets que havien passat a la guerra i a l'època catalanista amb el que estava vivint el franquisme. Deien, els catalans som gent que ens hem passat de la ratlla, però que no pateixin, sabem refer-nos, sabem construir les coses i som gent que ho fem bé, perquè som gent treballadora, menestrals, pagesos, etc. Acaba l'obra de Vicenç Vives fent una apel·lació que els catalans són persones que ens agrada viure bé, persones que ens agrada el sensual, allò, el que seria el sensual, els sentits, el menjar, la taula, etc. I sobretot que som un poble amb voluntat de ser poble. I que això és possiblement el que més ens caracteritza. Però ja s'ha mullat, amb el seny i la rauxa, ja s'ha mullat. I parla de l'obra ben feta i el que toca fer i ara no toca i totes aquestes qüestions que, com dèiem, es podria vincular amb la política de Pujol. Tot això de Vicenç Vives, com els deia, va generar un moviment enorme a la postguerra franquista. I aquest senyor que veuen aquí, que és Josep Carles Muñoz Espinal, va criticar-la molt durament. Només per contextualitzar, Muñoz Espinal és un filòsof català que va néixer a principis del segle XX i que va morir, de fet, no fa tants anys, i que té una teoria filosòfica pròpia que es diu la psicoestètica. Ell és psicòleg i barreja la qüestió de la imatge personal amb la psicologia i la filosofia. Llavors, per fer-nos sentir bé, hem de tenir una certa imatge, però no només a nivell individual, sinó també a nivell col·lectiu, i les conseqüències filosòfiques que això té. No entrarem en la psicoestètica, potser podríem dedicar-li una sessió a la tercera edició del nostre curs, és un personatge interessant, que ja en aquella època era un personatge vinculat a l'independentisme català. Per tant, diguéssim, una branca molt contrària a la del senyor Vicenç Vives, que buscava aquest pactisme amb el règim. Què diu Muñoz Espinalt, o què critica Muñoz Espinalt a Vicenç Vives? Fixi, ell explica que en un article que ell va ser posat ponent d'una controvèrsia organitzada per l'Institut d'Estudis Catalans a l'any 56 per discutir el capítol del seny i la rauxa de Vicenç Vives. Ell el van posar davant de la taula i va dir, vinga, va, som-hi. Es va deixar anar. Diu, això no és el país que nosaltres volem construir. El senyor Vicenç Vives no em representa, si volen dir-ho d'alguna manera. Què ens diu el Muñoz Espinalt? Sobretot ataca la idea del no t'hi emboliquis d'en Vicenç Vives. Primer de tot, seny, diu Muñoz Espinalt, no és el punt mig. És una cosa que en Ferrater tu pots arribar a pensar. No? Allò que dèiem, els grecs, no? Aristòtil ens havia dit que l'acció moral, l'acció ètica era ni un extrem ni l'altre. L'àurea mediòcrita, la humitat, etcètera, etcètera. No, diu. Diu, això ho sap qualsevol persona que treballa en un forn de pa. Diu, quan està el pa? Diu, molt fàcil, si els hi pregunta, dirà, no al punt mig, sinó al punt. Això és molt maco, com m'agrada dir, al punt. I què vol dir el punt? El pa està quan està en el moment adequat. I ser assenyat no significa parar a la meitat, sinó saber quan cal parar. Això és interessant, perquè això li permet dir que el seny no és inacció, no és immobilitat. Al contrari, és saber parar, però moure's fins que calgui. És un equilibri. I aquí és molt interessant, perquè ell ho planteja psicològicament, com a psicòleg que era,
planteja, diu, el seny, ser assenyat, per tant, ser un bon català en aquest sentit, és ser, tenir un equilibri entre qui ets, qui et creus que ets i qui es pensen els altres que ets. Diu, hi ha persones que es pensen que són més del que són i hi ha persones que els altres es pensen que són més del que són, en realitat. La persona assenyada és la que procura que les tres estiguin en harmonia. Això és ser assenyat. Però fixin-se, aquesta descripció psicològica allunya a Muñoz Espinal de totes aquestes cabòries de Ferreter Mora, de Vicenç Vives, sobretot, Pujol anava una mica més al seu estil, de si el punt mig, que si som mesurats, que si... No, no, no té res a veure. No té res a veure. Parla més aviat d'harmonia, no de punt mig. Evidentment, a Espinal se li veu també el color polític. No és un monopoli d'una sola classe, això del seny, que a vegades ho sembla. Sembla que només els burgesos catalans siguin els assenyats i que tota la resta dels obrers, etc., fossin un, aquests que van muntar la revolució i no sé què, no diu això, Muñoz Espinal, però que sembla, s'intueix una mica amb el que diu. I diu, és clar, si defineixes el seny com el defineixes, Vicenç Vives, clar que et semblarà tot una rauxa. A tot és rauxa, perquè en el moment en què tu dius que la teva premissa com a català és no t'hi emboliquis, qualsevol implicació, per petita que sigui, en qualsevol cosa et sembla rauxada. Però no té per què ser rauxada si saps aturar-te en el moment que toca, en aquest el punt. I critica Vicenç Vives, jo m'imagino que devia haver-hi una polèmica oberta que després va ser recollida en l'article, diu, estàs confonent el seny amb l'immobilisme i especialment confons el seny amb la timidesa. I això és molt bonic. Els llegiré només un fragment que explica això. Diu, no és pas reacció, el no t'emboliquis no és pas una reacció de seny, sinó de timidesa. I el tímid mai no és un home assenyat, encara que se'n vulgui fer passar. Seny és obrar, és actuar. D'aquí també la molta importància del treball a Catalunya. Diu, com podia ser que ens diguessin no t'emboliquis, però en canvi que a Catalunya som unes persones treballadores? Semblaria que no, que ens hauríem de quedar a casa. Al contrari, som treballadors perquè obrem, perquè treballem. Diu, l'home emporuguit, timorat, mai no pot ser un tipus humà que gaudeixi de ple equilibri. El tímid mai no troba el punt just per a començar les coses. I poso un exemple molt bonic, que em va fer molta gràcia. Diu, una persona que està enamorada d'una altra, però no s'atreveix a dir-li. Diu, què passarà? Passarà molt de temps, no troba mai el moment, ai, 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 no... I què passa? Quan ho diu, què passarà? Ho dirà ràpid, malament, en el moment que no toca, amb les paraules inadequades, i l'altra persona es quedarà en xoc i potser li diu que no perquè ho ha fet malament, perquè no tocava en aquell moment. Fixin-se que això és molt diferent del seny que ens explicava Ferreter o del seny de Vicenç Vives. No és no t'hi emboliquis, sinó saber-t'hi fotre en el moment que toca. És diferent, és molt diferent. I acabo, simplement diu... El pensament es transforma en justificació de no fer res, segons Vicenç Vives. No pensa per obrar, sinó per justificar-se. Ja, diguéssim, li fa una crítica d'interès. Ja diu, el tímid, diu, és el tímid i no l'home assenyat el qui passa de cop i volta la rauxa. Seria apropiat que un parlés de la paradoxa entre la timidesa i la rauxa, no entre el seny i la rauxa. Perquè és el tímid el que fa un esclat al final i ho destrossa tot i li queda tot molt malament. No l'assenyat. L'assenyat sap quan s'han de fer les coses. No al revés. Veuen, eh? Fa una crítica, jo crec que bastant pertinent, Muñoz Espinal. I acaba l'article aquest i aquesta controvèrsia, jo crec que amb molt bon ull, amb una visió política. Diu, a veure, menys parlar del poble rauxat i més de dirigents que fomenten rauxes. Albert, estem als anys 50, I diu... Cal que ningú no confongui el caminar amb un esbojarrament. Potser la reacció dels qui s'esveren i ens troben arrauxats és el neguit, entre esglaiat i joiós, del qui veu un ocell novell que comença a volar i dubta de si sap, si en sap prou. És a dir, diu, no serà que els catalans estem començant a caminar una altra vegada i per això tothom s'està començant a espantar? Ah, que som uns arrauxats. Potser és que estem començant a fer coses. Estem als anys 50, insisteixo. Per tant, jo crec que aquí l'Espinal fa una crítica adequada, diguéssim, pertinent, i que té el seu interès, justament, i els hi reivindico potser amb més èmfasi, perquè és un personatge desconegut i que els convido a buscar-lo, perquè realment val la pena i té obres molt interessants. Anem acabant. Acabem el debat.
amb l'obra de Rudolf Llorenç Jordana. Aquest personatge, també poc conegut, va ser un dels cofundadors del Centre Català de Caracas, evidentment, perquè hi va ser exiliat. A Caracas va tenir tota una activitat catalanista molt interessant, molt, molt diguéssim, vinculat amb catalanistes de prestigi en aquell moment també, i és un crític acèrrim del noucentisme, de la filosofia d'Eugeni d'Ors i de tot aquest ordre que es va establir a la Catalunya d'abans de la guerra. És seguidor de les teories de Ramon Turró. Els hi dic perquè el 2018 ja deu fer la primera edició del nostre curs, vam dedicar una sessió a Ramon Turró. En qualsevol cas, el llibre de Llorenç Jordana, que els he dit que és molt interessant, molt divertit, anem acabant, doncs parla d'aquestes quatre formes de la catalanitat que havia plantejat Ferrater Mora i els hi diu, perdoni, però tot això que vostès diuen, com Muñoz Espinalt, va molt malament, va molt errats, i si això ha de ser el fonament de la catalanitat anem fatal. Per què? Diu, perquè el seny, tal com vostès el descriuen, és mediocritat. No és seny. Aquest assenyat que no se'n va més lluny, que no procura... Diu, això és mediocritat. Els pensadors de veritat, les persones que s'interessen les coses, els pobles que fan coses al llarg de la història, són aquells que es deixen anar. La mesura és docilitat. No atrevir-se a trencar els límits de les coses quan es fan les invencions en la història, quan se trenquen els límits, no quan intentes quedar-te tancat en els límits. Diu la continuïtat és esclavitud, esclavitzat per el passat. Com que els catalans sempre ho hem fet així, mira, potser cal canviar de tant en tant. Potser cal una mica de rauxa de tant en tant, diu ell. I, evidentment, diu, la ironia és ser, ell diu així, una descregudesa, ser un descregut. I diu, i com es pot ser irònic amb la història que tenim? De tanta destrucció i no destrucció, és a dir, home, per favor. És un llibre molt interessant i una de les frases que sempre m'ha agradat és aquesta, diu, les quatre barres segueixen empresonant els nostres sociòlegs. Les quatre barres, òbviament referint-se a la senyera, però també a les quatre formes de Ferrater. Aquestes quatre formes ens tenen encotillats. I tot aquest debat que els he anat exposant, en el fons, diu, Joan Jordana, és que ens està, diguéssim, escanyant. No ens deixa ser. Quan justament tots aquests debats el que haurien de promoure és que siguéssim un poble i no quedar-nos estancats. Ja veuen, és un debat complex, els he plantejat molts pensadors, els convido a buscar-los, tots ells tenen obres molt, molt complexes, i només per esbossar-los molt ràpidament, dir-los que tots ells tenen un fil en comú, tenen un origen comú en aquest senyor d'aquí. Aquest senyor d'aquí, que és Carles Pi i Sunyer, que és, molt ràpid, però ja ho veuen, diputat del Parlament de Catalunya, president d'Esquerra Republicana, president de Finances del president Macià, alcalde de Barcelona, és a dir, un personatge políticament molt vinculat abans de la guerra i que va escriure un llibre que es diu L'aptitud econòmica de Catalunya. El títol no sembla que tingui gaire a veure amb el que estem parlant, però sí, perquè s'ocupa de l'economia, però per parlar de l'economia s'acaba tractant de la psicologia del poble català. I tots aquests tòpics que hem vist en Ferrater, en Pujols, en Trueta, en Vicenç Vives i en tots aquests que feien la crítica després, ja estan aquí. La continuïtat, etc. Diu Vicenç, en Pessunyer diu el poble català, jo constato, això ho diu als anys 20, tant és molt abans, Diu, jo constato que al poble català hi ha una continuïtat econòmica, sempre hem sigut un poble amb una economia interessant, a diferència de la resta d'Espanya, per exemple. Com pot ser? Ell diu, no pot ser la geografia, no pot ser la sort, no pot ser els privilegis, aquí critica, diguéssim, descarta l'opció que Pujols després rescatarà de la geografia, i diu, només pot ser el factor humà. Llavors fa una anàlisi de la psicologia del poble català que ja planteja tot això i que ens acaba dient, vaig molt ràpid, que ens acaba dient, no hi ha unitat del pensament català, tal com deia Vicenç Vives. És una dissociació, fa servir exactament la mateixa paraula que Vicenç Vives. Per tant, Vicenç Vives s'ho va venir d'aquí. Hi ha una dissociació del caràcter. Caldrà reconstruir el caràcter català per fer progressar econòmicament el nostre país. I parla del treball, de la intel·ligència, de la moderació, del seny i del liberalisme. És a dir, exactament el mateix que parlaran tots els autors que els he exposat aquí. Per tant, aquesta obra, que no és avui gaire coneguda en aquest sentit i que jo no he vist vinculada amb aquest debat, que
els he plantejat avui crec que podria ser la font d'on veuen tots aquests autors, malgrat que no l'esmentin en primera instància. Se m'ha acabat el temps, espero que els hi hagi semblat interessant. Insisteixo en què poden buscar tots aquests autors, els hi planjarem la bibliografia i per tant doncs, podem qualsevol cosa que els interessi en aquest sentit doncs, ja ens ho podem fer arribar. I la setmana que ve, ja els dic, no sabem ben bé encara les sessions que farem, si en farem una, si en farem dues, no sabem ben bé com funcionarà, quins dies, el que sí que els puc assegurar és que el dimarts que ve, dic bé, Alba, dimarts 15, no sé si és 15, sí? No, sí, el 15, el dimarts 15, m'agradaria molt comptar amb la seva presència perquè farem una sessió especial. Farem una sessió que estava planificada per ser com una mena d'apèndix del curs, inicialment, que anirà sobre un filòsof català que molt absolutament desconegut, que es diu Josep Torres Tribó, que he rescatat jo pràcticament fa molt poc i que és una víctima del nazisme. Que té una obra de filosofia l'any 28, intentarem parlar d'això i m'acompanyarà no presencialment per el Zoom l'única persona que ha treballat la seva biografia, que és Edwin Evangelista, un personatge, un noi que ens ajudarà pues, a contextualitzar aquest senyor que crec que té interès i que ja els explicaré en detall que ha aconseguit que un editorial pues, pugui reeditar el llibre d'aquest filòsof, que si fos francès o fos alemany, no sé, ja tindria una placa a cada carrer, perquè de víctimes del nazisme filòsofs no s'entenen gaires, sortosament. Sí, si hi ha alguna pregunta, tant pel Zoom també, els del Zoom podeu fer pel chat o treure's el micro. Gràcies a tothom per la seva atenció. Sí. Mira, no te sé respondre en profunditat. El que sí que et puc dir és que concretament a Caracas hi ha aquest centre català de què et parlava aquí, el Centre Català de Caracas, en què està un dels cofundadors, com et deia, és en Lluent Jordana, també l'August Pissunyer, que és el germà del Carles Pissunyer, que són, per cert, els diguéssim, no sé si són avis, dels pissunyers polítics actuals, no recordo com es diu, Pissunyer, bueno, polític català independentista. Doncs bé, allà hi ha aquests personatges, sé que tenen jocs florals propis, que tenen moviment, que encara existeix i que no te sabria d'especificar la relació amb Mèxic. No ho sé, s'hauria de mirar. No sé si, Alba, tu saps alguna cosa més.